dins els seus objectius d'aconseguir la igualtat dins el món laboral. La ciència i les noves tecnologies no sempre han anat de la mà. Moltes vegades una major sinergia entre les dues disciplines permetria millorar la difusió de la cultura científica gràcies, sobretot, a la comunicació digital. Aquesta és la intenció amb la que s'imparteix la Càtedra de Cultura Científica i Comunicació Digital que s'ha presentat a la Universitat de Girona. La càtedra ha començat amb les primeres jornades de Comunicació Científica 2.0, on diferents experts han exposat les seves experiències en el món de la comunicació digital. Com a missió, portar a terme estudis, pensar, analitzar diferents temes tots relacionats amb la intersecció entre el que és la ciència, la comunicació i les TIC. M'amoïna molt realment aquesta manca de cultura científica que existeix a la societat. Per tant, sempre hem pensat que podríem fer alguna cosa més que no fos formar investigadors un cop ja els tenim aquí. Per tant, per què no anar començant als instituts? I aquest migdia s'ha fet el lliurament de guardons